Cardedeu és un dels pobles de la comarca que més està compromès amb el medi ambient. Una de les fites que l'Ajuntament i els comerciants del poble volen aconseguir és reduir al màxim les bosses de plàstic. Ara han iniciat una campanya per fer-ho possible. Bossa de plàstic o bossa de roba? Aquesta és la qüestió. A Cardedeu, molta de la gent que surt a comprar ho fa amb una bossa de roba, el cabàs o un carret. Tant la Unió de Botiguers com l'Ajuntament fa més de 10 anys que promouen l'ús de la bossa de roba enfront a la de plàstic. Aprofitant les diverses subvencions de la Generalitat i la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament ha anat promovent diversos tipus de bossa reutilitzable diferents. Igualment, aquesta campanya doncs, que ara s'ha iniciat recentment, no? Que és aquesta bossa reutilitzable, aquesta que diu Cardedeu doncs, és medi ambient, doncs que en la qual és una continuïtat d'una bossa doncs, que es va fer ja plegable doncs, per anar a comprar i per fer l'eliminació de bosses de plàstic. No? Aquesta és més gran, doncs hi caben més coses i abarca una àmplia campanya no? d'una doncs, subvenció que ens va vindre des de la Diputació. Hem de dir que des del govern municipal doncs, estem atents a totes les subvencions que surten de tots els departaments i tot allò que, doncs, que ho podem portar a terme i pot ser doncs, un bé doncs, per l'estalvi i pel medi ambient, doncs, en aquest cas de bosses de plàstic, doncs nosaltres estem compromesos a fer les subvencions i les campanyes adients. Els botiguers que col·laboraran amb aquesta campanya repartint les bosses i uns fulletons informatius asseguren, però, que d'ara en endavant les mesures han d'anar encaminades a la conscienciació dels vilatans. Aquesta campanya de l'Ajuntament trobem positiu perquè tot suma. De fet, es basa en el repartiment de 10 bosses per comerç, però creiem que no porta gaire res de nou i que hauríem d'anar més enllà. Creiem que és el moment, sobretot, de conscienciació, d'educació i també de, a nivell de, ja més potser de govern, de reducció de residus, però a nivell de, ja del que arriba a les botigues. No? Promoure més l'ús d'envàs de vidre, de reutilització, de venda a granel, que no pas de la conscienciació del botiguer que ja fa tot el possible per la reducció de residus. A Catalunya, cada persona llença 33 quilos de bosses al llarg de l'any i representen el 5% del total de les deixalles que generen. Amb tot, els cardedeuencs tenen ara menys excuses per no utilitzar la bossa de roba. Amb una àmplia gamma de bosses reutilitzables, l'objectiu és ara que es facin servir.